Què dius? Ah, bueno, seguirem la ruta. Bueno, ja t'he dit que en algun moment pujaríem. No sé què és. Indica. No sé per què passi. Els bicis. Ara diu 1 hora i 50 minuts. Puja una mica. La mola de aquí hi ha la senyal i aquí hi ha un cartell que indica poques coses, indica. És allò, no? Sí. Tot recte així, és aquesta. No, molt bé. Seguirem un trosset més, aviam si, no sé, aviam on arribem. Quina gràcia la cova aquesta. Que té aquí un ampli saló i aquí l'habitació. Barcelona, és que amb les nostres vides. Ja no se'n recordarà. I han pintat un alienígena per si no saps com és un alienígena. Crec que arribem a la carretera que ve de Riudecanyes, no? Bueno, segueixes la carretera i et porta a dalt. Jo dedueixo que... Ara ho miro en el Maps, però... Riudecanyes, sí. No, acabo de mirar i aquesta carretera puja de Vilanova d'Escornalbou. Llavors va cap a l'Argentera i a mig camí talla cap a dalt al castell. I la que ve de Riudecanyes, que deia jo, va per l'altre costat. Bueno, doncs ho deixem aquí, no? No, sí, n'anirem ara mitja hora per... Adéu, adéu, adéu. Pujar no l'hem vist. És una bona bèstia, eh?